L'Ajuntament de Albal ha arrencat la campanya Fem Poble, una iniciativa que repeteix per segon any consecutiu perquè els veïns del municipi puguen decidir les pròximes inversions de la seua localitat. Unes inversions que seran possibles gràcies a l'actual situació econòmica que travessa el consistori, amb prop de dos milions de superàvit en l'últim exercici. L'Ajuntament d'Albal, econòmicament, és un ajuntament que està molt sanejat. I fa que en aquests moments tinguem un superàvit gran i que ens permetisca fer moltes inversions. Però, clar, si fem les inversions que nosaltres volem o que creguem que va faltar al poble, segurament en ocasions no ho acertarem. I precisament per això estem fent aquesta campanya. El procés de participació ha arrencat avui la seva primera fase. Fins a l'1 de juny, qualsevol veí del Val podrà presentar una idea o projecte que no requerisca de manteniment una vegada s'acabe i que no supere els 60.000 euros. Una vegada es reunisquen totes les propostes, els tècnics municipals valoraran les iniciatives i decidiran quins compleixen els requisits per a passar a la fase de votació, que tindrà lloc del 11 al 19 de juny. I l'Ajuntament se compromet en fer els 3, 5, 6 primers, fins a una quantitat determinada, però que no obstant, aquestes indicacions que ens van a fer les anem a tindre en compte perquè, a més, falta també tindre coneixement de com està el poble. Fem Poble celebra la segona edició de la legislatura després de la duta a terme el passat any, on la participació va ser tot un èxit. La veritat és que totes les que ens va dir la gent, ja estan realitzades, ja les estem disfrutant, que bàsicament eren sombres en els parcs i en les escoles públiques. I això és el que ens dona de que enguany l'èxit de la campanya va ser superior. El resultat del procés participatiu es coneixerà el pròxim 20 de juny, una vegada concloga a la fase de votació. D'esta manera, el Val tornarà a ser un exemple escolta als seus veïns, prenent nota de les seues idees i necessitats per a millorar així el benestar de tots els ciutadans.